aquella verge vinclada als meus braços. Tot es donava, però ha fet un gran crit. Oh, amat, no temis, em deia jocant-se. No hi ha a la terra cap glavi més fi. Cerca pel món, que no en trobaràs d'altre que et faci ofrena d'un amor tan pur. No em deixis, no, que el teu bes m'amanyaga, com ho faria si era sense tu. I ara s'alçava i jo la vestia, i els seus cabells destrenava pel coll. La carn flotant, el mossec de la vida, s'enorgullia de la comunió. Què més voldrà si el meu cos que guardava ara ja és teu i elevarà el teu cant? I amb els peus nus de puntetes mirant-me, quan corris món, el meu nom què et dirà? A cada mot més la veu endolcia, i jo era alhora l'heroi i l'esclau. No et deixaré, et diré el nom d'amiga, la meva amiga com un vaixell blanc. I encara de nou la prenia en mos braços, i era el seu ventre més alt i més fort, i a cada pit un vermell, dues brases com la punxada del llavi del cor.